La primera pregunta lògica, estem parlant d'un tripartit o no ho és? Quin paper jugarà finalment Podem? No, bàsicament és un acord amb el que normalment hi haurà un govern de coalició amb Compromís, socialistes Compromís, amb un suport extern de Podem. Fins a quin punt el compromís que hi ha perquè Mònica Oltra, després de les negociacions dels últims dies, farà que la seva sintonia millori perquè ella vol ser, entre altres coses, portaveu? Bé, tot això ho anem a establir en estos dies, en les reunions que anem a mantenir. En general, en la nostra societat encara hi ha molt poca capacitat, poca cultura de govern de coalició. De fet, molts no han funcionat adequadament i per això hi ha més reticències. Però jo crec que l'important, el que sabem, és que hi ha que aixecar la societat valenciana, hi ha que alçar aquesta comunitat, aquest país, i hem de fer tot el possible per a treballar junts. I els ciutadans el que ens demanen és això. Per tant, nosaltres hem de ser conscients de la gran responsabilitat i hem de fer un espai de responsabilitat, d'unitat i de força per atendre els grans problemes, la crisi política, la crisi social, la fractura econòmica que viu aquest país. Fins a l'últim minut han mantingut la possibilitat també de pactar amb Ciutadans, malgrat que la suma no era del tot possible a les Corts. Però això és indicatiu d'una legislatura que serà difícil de mantenir l'estabilitat per al govern? No, mira, jo el que no vull és un govern frontista. No? Jo crec que en aquests moments la societat valenciana no pot passar a un altre espai de confrontació com el que ens ha portat el Partit Popular. El Partit Popular va decidir que hi havia valencians bons i valencians roïns, i això no pot tornar a passar. Jo crec que Ciutadans o la dreta d'esta comunitat ha de tindre el seu espai, ha de tindre la seva possibilitat de també participar en el futur. I això és el que canvia ara. El que canvia ara és que no té que hi haver una societat maniquea, una societat frontista. Nosaltres el que volem és que hi hagi convivència, progrés i que hi hagi cultura, que és fonamental. Mònica Oltra parlava de la possibilitat que es passés dels 8 consellers actuals a 10, que ella, a més, tindria un paper rellevant, amb la possibilitat potser d'una vicepresidència. Fins a quin punt aquest és el primer símbol de la dificultat que hi pugui haver en la suma de les forces d'esquerres? No, no hi ha cap dificultat. Jo crec que Mònica Oltra ha de tindre un paper rellevant en el govern, en el Consell de la Generalitat, per supost. Jo crec que ha de ser vicepresidenta i ha de tenir un paper rellevant. Una última però imprescindible pregunta, i és per quan Canal 9 i per quan la reciprocitat amb TV3? La meva voluntat clara és que, si és possible des del punt de vista legal, el 9 d'octubre podem començar una altra vegada a hi haver emissions de Canal 9. Vaig a fer tot el que estigui al meu abast i bueno, l'únic que pot detenir això és la legalitat. I des del primer dia anem a treballar per la reciprocitat. És fonamental que això sigui una realitat el més aviat possible. Ximo Puig, futur president de la Generalitat Valenciana, gràcies per ser aquest vespre al Telenotícies. Bona nit. Moltes gràcies a vostès.